Bé, des del govern respecten les mobilitzacions, però consideren que la situació no és la mateixa a totes les comunitats. Aquí asseguren que es compleixen gairebé 8 dels 10 punts que demanen els metges i les negociacions continuen endavant per recuperar drets perduts la legislatura passada. El pressupost nostre ha augmentat un 24% en aquests 4 anys de legislatura i s'han recuperat moltíssims de drets que s'havien perdut a l'anterior, com per exemple carrera professional, els dies de tenir a cobrar la baixa des del principi, els dies de lliure d'exposició. Per tant, ja t'he dit que en el nostre cas d'aquest decàleg de coses, pues, pràcticament en aquest moment precisament estem també negociant en el sindicat mèdic i en la resta de sindicats, pues, també un increment de l'hora de guàrdia que també està congelat i vaja, vull dir, a poc a poc anem recuperant, pues, tot el que s'havia quedat aturat a la legislatura anterior.